Abans de sortir de casa, agafen mòbil, claus, cartera i una pistola d'aigua. Els participants de la llista negra han d'estar sempre preparats. Els jugadors s'organitzen en famílies de 4 membres i decideixen quin és el capo. El joc consisteix en aniquilar la resta de grups contrincants i fer que el teu líder sobrevisqui als atacs. Però com es mata? Amb aigua. Cada participant està obligat a dur una targeta taronja penjada al pit que canvia de color en contacte amb el pH de l'aigua. Les armes que es poden fer servir són molt diverses. Porten de tot. Hem vist portar regadores, pistoles d'aigua, xeringues, globus d'aigua, la que més s'utilitza, i fins i tot amb galledes, amb bosses plenes d'aigua, vull dir, aquí lliure imaginació dels participants. La llista negra dura 9 dies i està activa a les 24 hores del dia. Els teus enemics tant et poden venir a buscar la feina com esperar-te a la porta de casa. L'única informació que es dona és la del capo. Si treballa, on treballa, els horaris que fa, on viu, i ha de ser resident a Cardeu i ja està. Això és el que es facilita. La resta d'equip és anònim. Ja te'ls trobes al carrer quan van amb ell amb una targeta penjada al pit. Saps que són els seus. I si no te'ls trobes amb el capo, vigila, que no et vull. Hi ha capos que els esperen a l'hora de plegar de la feina per anar-los a recollir, perquè hi ha altres equips que els esperen, o a la porta de casa poden esperar quan tornes de festa, o... Bueno, és lo divertit de la llista negra, no? Qualsevol moment t'estan esperant endavant de casa. Tot i així, l'organització de la llista negra estableix unes zones de seguretat on no són permesos els ruixats. A les terrasses del bar, dintre de qualsevol edifici, en concerts, llocs on hi hagi més públic que puguem molestar, no?, per jugar. Si estem prenent una cervesa a la terrassa, doncs que no vingui algú, ens tiri un globo d'aigua, no per nosaltres que estem jugant, sinó per qui ens acompanyi, no? Cada dia el capo de cada família ha de fitxar en un punt concret del poble a una hora determinada i va sempre acompanyat dels seus defensors. És en aquest moment quan les famílies es troben i el combat es fa més evident. Aquest divertit i refrescant joc ja ha trobat imitadors, per exemple, a Canovelles, on es juga, però de forma individual.